Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Al llarg de la nit, matinada, primera hora del matí, el vent ha quedat més encalmat i això té com a conseqüència que hem deixat enrere la nit més freda del que portem de tardor. El vent encalmat ha permès aquesta baixada de temperatures, un vent que encara ha bufat amb ratxes prou fortes al nord de la comunitat, ratxes que han arribat o superat 70 km per hora, però que al centre cap al sud, tot i no desaparèixer, quedarà més fluix. Això afavorirà que avui pugin lleugerament les temperatures. Estem entre el front de núvols que arriba des de l'Atlàntic, que per supost no ens afectarà, i una profunda borrasca situada damunt de Còrsega i Cerdanya, afecta Itàlia i de refiló les Illes Balears. Esta borrasca es farà parlar al llarg de la setmana perquè dijous podria aproximar-se, deixar precipitacions ja des de demà mateix a l'arxipèlag Balear, algunes d'elles en forma de tempesta, i entre aquestes baixes pressions i l'anticicló que avança la península, després veurem la previsió com es mantindrà eixa entrada de vents de mestral que es acompanyarà pràcticament durant tota la setmana. En l'ampliació, en el canal visible, volem destacar dos coses, que apenes hi ha núvols sobre la península ibèrica, que n'hi ha alguns núvolets alts al nord de Castelló acompanyant eixa vent de mestral, i sobretot la taca esta blanca, que no es meneja, vol dir que és la neu acumulada els últims dies als Pirineus. Les temperatures mínimes ben fresquetes han baixat pràcticament per tot arreu, ha gelat de forma puntual en zones del nord de Castelló, a la vall d'Albaida també es comentaven que a les zones més fondes havia gelat, així a la Safor les temperatures més altes han quedat al voltant de 11 graus, les més baixes les trobem en punts de l'interior, al voltant d'un, dos, tres graus, tant de Castelló, de València com de l'interior d'Alacant, i a les comarques més centrals i en punts de litoral de València i de Castelló, les temperatures que esta passada nit han quedat per davall des de 10 graus. Amb aquestes condicions, sembla que els pròxims dies l'oratge encara vindrà marcat per l'estabilitat. Avui el vent giraria una miqueta més a ponent, això permetrà que pugin lleugerament les temperatures màximes. Les mínimes han baixat, valors que han quedat al voltant de 5 graus a Barx, de 7 a Benifairó, a Ròtova, de 9 a Vilallonga. També trobem 9 graus en punts de la costa, com ara Piles, Berreguar o Miramar. A Oliva la mínima segur de 11, també a Gandia, i també més baixa, ha quedat per la vall des de 10 graus, a Taverners amb 9 graus. Esperem que les màximes vagin pujant i recuperen 1 o 2 graus respecte a les d'ahir. De l'oratge, dels pròxims dies i fins i tot del cap de setmana, es parlem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De moment, el vent demestral no desapareix, avui ha fluixat, fins i tot girarà una miqueta ponent, això permetrà la pujada de temperatures, però demà tornem a tindre l'anticicló situat a l'Atlàntic, mentre no es maneja d'aquesta situació, i sembla que no té pensat fer-ho de cara als pròxims dies, enviarà vents demestral, esta franja de núvols portarà precipitacions al nord de la península, i hem de fixar-nos també en la borrasca situada a la vertical d'Itàlia, que afecta al refiló les Illes Balears i entre les baixes pressions, i l'anticicló encara d'una entrada de vents demestral que mantindran l'ambient prou fresc. Fins i tot demà baixaran les temperatures. Veiem com tenim una glopaeta d'aire fred que porta este color verd, l'isoterma de 0 graus, pràcticament a Galícia, en punts del País Basc, del nord de Navarra, de tots els Pirineus, així, colors també més clarets, perquè veiem com aquest vent demestral espenta la massa d'aire més càlida que va al nord d'Àfrica, on hauria d'haver estat ja fa més d'un mes, i el que ha fet ha sigut portar les temperatures típiques d'aquesta època de l'any ja avançat el mes de novembre. Amb aquestes condicions, demà, ambient fred, precipitacions, núvols, la neu farà acte de presència al voltant de 1.000-1.200 metres als pics d'Europa, i de nou, a la part més occidental dels Pirineus, fins i tot podia baixar fins als 900 o 800 metres. A la resta, més sol cap al sud i temperatures més altes al sud i al litoral mediterrani. Així a la Comunitat Valenciana, demà un dia de nou marcat per aquest vent demestral que bufarà amb ratxes prou fortes de nou al nord, pujaran lleugerament les temperatures mínimes, el dia serà assolellat, bona visibilitat, apenes alguns núvols a partir de migdia al nord de la comunitat, més abundants de vesprada també a la meitat nord, especialment a la província de Castelló, afluixant a última hora el vent, quedant més fluix demestral o de ponent al centre, i fins i tot deixar-lo al sud, les temperatures o no patiran canvis o pujaran lleugerament. Les temperatures previstes per demà, més o menys com les d'avui, pot ser una miqueta més altes les mínimes, més baixes les màximes, perquè demà torna a bufar el vent demestral que es deixarà sentir especialment al nord interior de la comarca, fent baixar lleugerament les temperatures màximes, les mínimes es mantindran sense massa canvis. De fet, si ho repassem al mapa, podem comprovar com demà tindrem de nou aquest vent demestral. Atenció a la mar, perquè junt a la costa queda relativament tranquil·la, però queda prou alterada fora de la protecció de la costa. I ahí tenen temperatures mínimes un poc més altes, però màximes sense canvis o amb tendència a baixar. Sembla que dijous tindrem eixa borrasqueta situada a les Illes Balears que portarà alguns núvols al nord de la comunitat, en punts de la costa reforça el vent demestral i encara podem baixar un poc més les temperatures. I de cara al cap de setmana, divendres, encara farà mestral, encara farà vent, especialment al nord de la comunitat, pugen lleugerament les temperatures i dissabte ja el vent quedarà fluix a les comarques més centrals, així a la Safor podem tindre ratxetes de vent demestral a primera hora, però a partir de migdia, tant a València com al litoral d'Alacant, entrarà el vent del sud-est i sembla que les temperatures de cara al cap de setmana pujarien lleugerament. L'ambient seria fresquet, però amb temperatures més suaus al centre del dia. Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías. Con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general. Neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30. Benirredrà. 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernáiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernáiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos.
Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.